estem fartíssims de sentir que Espanya es trenca. El Partit Popular i l'extrema dreta contínuament estan posant-nos la por en el cos dient que Espanya es trencarà i ho atribueixen fonamentalment a motius polítics i especialment a lo que és l'activitat política que estan fent els independentistes de Catalunya. Però realment Espanya es trenca? Bé, jo diria que sí, que Espanya està trencada, però està trencada des de fa temps, parlant des d'un punt de vista econòmic i social. Per què dic això? Doncs dic això perquè les desigualtats que existeixen entre els diferents territoris i sobretot entre les diferents classes socials, principalment entre les classes baixes, les classes mitjanes i les classes altes, aquestes desigualtats, aquestes diferències de renda cada vegada són majors. I això sí que és el que fa que es trenqui un territori i que n'hi hagi enormes diferències i discrepàncies entre un tipus de població i altre. En canvi, el discurs de la dreta no inclou aquesta perspectiva del trencament des del punt de vista econòmic i social. És més, continuen plantejant la reducció d'impostos com el mantra a seguir, com la manera de solucionar els problemes de l'economia, quan això el que va a provocar encara és més desigualtats i, per tant, un major trencament. Però analitzem un poquet més en detall això. Bé, heu sentit parlar de l'ascensor social? L'ascensor social és allò segons el qual els fills i les filles que procedeixen de rendes baixes tenen possibilitats i tenen oportunitats per a poder escalar, per a poder augmentar de nivell i arribar en el seu moment a rendes més altes. Això, durant els anys 70, els anys 60-70 del segle XX, es produïa i assistíem a una situació en la que fills i filles de classes treballadores podien accedir a la universitat, podien accedir a una major educació, una major cultura, i això els permetia accedir també a llocs de treball de major qualificació i, per tant, aconseguir millors nivells de renda. Però això s'ha trencat. Es va trencar principalment durant els anys 90 del segle XX i encara no ens hem recuperat. I ahir és on realment hi hauria que insistir. L'ascensor social està averiat. Les diferències entre classes cada vegada són majors. Les possibilitats que té un fill o una filla d'un treballador, d'un obrer, d'una persona de classe baixa o de classe mitjana són cada vegada menors de poder accedir a nivells de renda més alts. I són els més rics els que cada vegada acaparen més riquesa. Bé, això és el que realment trenca Espanya i això és el que s'hauria de solucionar. Quins són els principals factors que estan provocant que l'ascensor social no funcioni, que l'ascensor social s'ha xaparat? Bàsicament són tres factors. El primer dels factors és l'educació. Estem assistint a la segregació en l'educació. Les diferències entre educació pública, educació privada i educació concertada cada vegada són majors. Com que els recursos destinats a l'educació pública cada vegada són menys, cada vegada és més difícil atendre les necessitats educatives de la població. I apareixen grans diferències entre escoles públiques i escoles privades. Apareixen grans diferències entre escoles rurals i escoles urbanes. Apareixen grans diferències entre escoles que estan situades en barris de gent rica i escoles que estan situades en barris de gent normal. Per tant, una primera política dirigida a evitar que Espanya es trenque seria aquella que anara enfocada a la millora de la qualitat de l'ensenyament, de l'educació, i que els xiquets i les xiquetes i els adolescents que acudixen a les escoles públiques tinguen les mateixes oportunitats que aquells que van a escoles privades, a escoles d'èlit, de barris rics, que tenen molts més recursos per a aconseguir aquesta educació i poder accedir a aquests estudis més avançats de batxillerat, fins i tot d'educació superior, per a poder escalar en els nivells de renda. El segon factor, la segona qüestió, són els salaris. En Espanya existeixen unes grans diferències salarials entre uns col·lectius i altres.
hi ha una gran part de la població, una gran part de la massa assalariada que treballa en llocs de treball de molt baixa qualificació, principalment dels sectors del turisme i de l'hostaleria, que ja he parlat moltes vegades en els meus vídeos sobre aquesta qüestió, que cobren salaris molt baixos, mentre que després tenim una classe privilegiada que treballa en llocs molt qualificats i amb uns nivells de renda molt alts. I això marca les diferències i marca les desigualtats. I en aquest sentit el que s'ha de fer és incrementar els salaris. Ha d'haver un augment dels salaris de la classe treballadora, però no sols el salari mínim interprofessional, que també, sinó sobretot ha d'haver un augment en el salari mitjà. Això és el que realment eliminaria o reduiria de manera constant i de manera considerable les grans diferències salarials que existeixen entre la classe treballadora i la classe directiva o els propietaris i presidents de grans corporacions, de grans empreses. I el tercer factor és el que fa referència a les grans diferències en el tractament fiscal que hi ha entre les rendes del treball i les rendes del capital. Les rendes del capital apenes paguen impostos. Els gravàmens que s'apliquen sobre les activitats especulatives, sobre el lloguer de vivenda per part de grans tenedors, sobre persones que acumulen riquesa i patrimoni i que inverteixen en borsa, en grans empreses. La tributació que s'aplica sobre aquest tipus de rendes, que són les rendes del capital, és mínima, mentre que la gran part de la tributació s'aplica sobre les rendes del treball, sobre les persones que treballen. I així és on està el problema, perquè la fiscalitat hauria de ser més progressiva. S'hauria de mantenir un impost de societats, l'impost que grava els beneficis de les empreses, de manera que qui més guanya, més paga. És a dir, que són les grans empreses i les empreses multinacionals les que haurien de pagar un impost de societats major que les xicotetes i les mitjanes empreses i els treballadors autònoms. I no passa això, passa tot al contrari. Les grans empreses són les que menys impostos paguen. Per tant, n'hi hauria que revisar, n'hi hauria que reformar l'impost sobre societats. De la mateixa manera que s'hauria de mantenir i reformar l'impost sobre el patrimoni i l'impost sobre les herències, l'impost sobre successions i donacions, que els del PP anomenen impuesto de la muerte. Estos impostos s'haurien de mantenir, però s'haurien de reformar de manera que pagaren més qui més renda tenen, qui més patrimoni tenen, qui més hereta, i eliminar d'aixòs impostos aquelles rendes mitjanes que en aquests moments són les que més estan pagant. L'impost sobre successions i donacions és negatiu quan s'aplica sobre les rendes mitjanes, però és molt necessari per a aplicar-lo en aquelles grans herències. I pensem que les grans diferències, les grans desigualtats econòmiques i socials es produeixen sobretot en les herències. N'hi ha persones que hereten grans quantitats econòmiques i apenes pràcticament no paguen impostos perquè practiquen la elusió fiscal i la evasió fiscal. Aquesta qüestió, el tema de la fiscalitat, s'hauria de resoldre d'una vegada per totes. S'hauria de deixar clar per una vegada per totes que qui més guanya, qui més té, és qui més ha de pagar impostos. Bé, en definitiva, si no volem que es trenque Espanya, el que hem de fer és resoldre les enormes desigualtats econòmiques i socials que existeixen i que s'han incrementat sobretot a partir de la crisi del 2008 i que, a més, Espanya és el tercer país de la Unió Europea on més desigualtats existeixen. Ahí és on n'hi ha que insistir i on n'hi ha que resoldre els problemes. Deixem-nos ja d'històries i de tonteries que fan referència a que Espanya es va trencar perquè n'hi ha alguns territoris que legítimament demanen la seva independència. Espanya es trenca, sí, però no per els interessos dels independentistes, que són totalment legítims, sinó que es trenca, està trencant-se i acabarà trencant-se del tot per les grandíssimes desigualtats econòmiques i socials que existeixen i perquè els governs no estan adoptant les mesures i les polítiques apropiades en matèria d'educació, en matèria de
fiscalitat i en matèria de millora de salaris, de mercat de treball, per a resoldre aquestes desigualtats.